Com afegir un tema extern al nostre WordPress. Anem a aparença temes, cliquem a afegeix i després cliquem a penja el tema. Cliquem a navega i busquem el document zip al nostre ordinador. Cliquem obre i una vegada el tenim aquí, instal·la ara. I si ja el teniu penjat, com és en el meu cas, reemplacem l'actual pel que hem penjat o, si no el teniu penjat, cliquem a activar el tema. Activa. I ara ja ens porta a la configuració d'aquest tema. Ho podem fer a través d'aquí i així ja ens instal·larà Elementor, o si anem a temes ja veurem que aquest és el que estem fent servir, Layers per Elementor.